bé, que estem molt contents de reprendre una altra vegada les tasques i sí que és vera que per nosaltres el tema de la memòria històrica moltes de vegades sabem que van ser, els temps van ser nostre contra. Per tant, estem molt contents, sobretot també donar les gràcies a l'empresa Àtics perquè realment han fet un pla de contingència per respectar el que serien les mesures de seguretat, també la col·laboració de l'Ajuntament de Sencelles i... Sí, bé, nosaltres per lo menys estem molt contents de que s'hagi pogut reprendre la feina perquè per nosaltres és important continuar les tasques d'esplà d'estimació. No? S'han posat uns mitjans i s'ha fet un pla d'excavacions molt exhaustiu en el qual tenim esperança de que se puguin trobar aquestes tres persones que encara estan desaparegudes. I vamos, jo estic segur que... No, bé, des de l'Ajuntament el que confiem i esperam, i jo crec que això és un sentiment compartit per tota la gent del poble, és que aquestes persones puguin recuperar els seus éssers estimats i els puguin dur un lloc digne. Tot i que si no ho aconsegueixen, també els volen transmetre als familiars que sàpiguen que les seves estaran en un bon lloc i que els respectaran la seva memòria i dignificaran el lloc on estan.